I com qui no vol la cosa, ja torna a ser festa major. I tenim un ventall d'oportunitats per passar-nos-ho superbé. Qui vol anar a missa, la cercavila, a veure els gegants, la festa major pot pluralitzar-se molt més. Hi ha les barraques, la diversió, la nocturnitat, però anem una mica amb mentalitat de que aquest és el primer Vísser, és una mica més seriós, perquè el rerefons és la moda, però sempre la moda amb sentit i amb sentiments. Avui parlarem amb una convidada molt especial que està ja arribant a les instal·lacions del quiosc, amb la Clara Dueñas. Ella és una noia que ha arribat als 20 anys i sense saber com també s'està fent famosa. Avui parlarem si es considera influent, però a ella sobretot li agrada saber-se inspiradora, per tant l'he portada per llançar un missatge molt concret, el no és no. Com que arriba festa major i ens ho volem passar molt bé, avui treballarem breument com dir no i què hem de fer davant de situacions que ens fan sentir incòmodes, perquè com vaig dir el primer dia, incòmodes només ens hi pot fer sentir la moda. Comencem! Diuen que tot torna i no és una amenaça. Realment tot torna perquè la moda és cíclica i es va retroalimentant de tal manera que de cop tenim com la sensació d'estar davant d'un déjà vu, no? Com que ja hem viscut aquesta cosa. No és culpa de la nostra ment, són les tendències que tornen, es reciclen, es reaprofiten, però és veritat que dels temps que corren aquí, en aquests primers 18 anys del segle XXI, les coses són bastant diferents. Us adoneu que hi ha hagut un president negre a la Casa Blanca, però que fins ara no hi ha hagut un director artístic a Louis Vuitton que sigui també doncs, de raça negra? La Clara Dueñas, que està aquí al meu costat, no només és una persona que ens demostrarà la pluralitat de la bellesa, sinó que també estàs molt en el meu acord en que racialment, sexualment, hem d'estar disposats a entendre que ara tot es pot possible i que tothom amb tot. Com ho veus tu, com a la teva edat? Com ho vius tu, Clara, al veure que fa uns anys enrere hi havia molt més classisme i que ara és impossible no adonar-te'n que la pluralitat ens rodeja en el cercle d'amistats, a casa? Bueno, jo crec que no és que no existís aquesta pluralitat, sinó que s'amagava o, bueno, o es vetava directament en el cas racial. I en el cas més sexual, de gènere, era més amagar-se. Ara mateix, bueno, trobem sí més varietat, però jo encara penso que molta gent li toca obrir els ulls, que, per exemple, nosaltres sí que els tenim oberts, el nostre cercle d'amics, amics més que família potser, però bueno, que a poc, però seguim així. És un camí llarg, però també estaràs d'acord amb mi que si algú és molt optimista i llança el missatge que ja tot està fet, ens està dient una mentida. Queda molta feina per fer. Com a dona adulta que ja ets, com notes tu el fet d'aquí a la nostra ciutat a Igualada? Com és ser una noia de la teva edat actualment? Vist des de fora i la gent vol aparentar molt que sí, que som molt oberts, que sí. Però realment has de trobar, com he dit, un cercle d'amics o, bueno, no, més d'un pots tenir, però costa trobar. No tothom és igual. No tothom, està disposat. Clar, que bueno, que és normal dintre d'una ciutat, però jo crec que anem més d'oberts del que realment és, des del meu punt de vista. Avui en dia és totalment inevitable adonar-se'n que dintre del nostre cercle social podem tenir amistats d'altres races, amistats d'altres classes socials, per què no dir-ho? No tothom va a una, ja no hi ha aquell unisono i fins i tot, d'alguna manera, m'imagino, Clara, que a vegades tu i jo, que tenim aquesta tendència a ser més plurals que el que hauríem de ser, ens veiem una mica en els nostres propis guetos. Sí, sí. Bueno, també és cert que ja busques anar a un ambient que tu et sentis còmode sempre, no? Però, bueno, jo, per exemple, els meus cercles d'amistat els he triat jo i a mi, doncs, m'encanten. Vull dir,
si algú no s'adapta, doncs ho sento, però de mi vida te voté. Sí. Aquí añadiendo reggaetón. Sí. I, bueno, això. Si ara mateix estem aquí, és també per parlar de moda, doncs la Clara és perfectament el que vindria a ser una it girl. Però la Clara de cop ens enllaça un discurs certament neofeminista i de cop descobrim una generació encapçalada per noies com elles, pioneres en dir: no et confonguis, noi, no m'estic maquillant per tu ni m'estic vestint per tu, ho faig per jo mateixa. Clara, fins a quin punt hem donat una patada al cul al concepte de ser esclaus de la moda i hem dit: ara moda t'utilitzaré jo amb tu? Bueno, és que jo això sempre m'ho he pres, no sé, per mi és una cosa natural, entenc que per altres persones no, però jo sempre m'he pres la moda com una cosa que és per mi, vull dir, jo he seguit sempre el que a mi m'ha agradat, de cada temporada he agafat el que a mi m'ha agradat i sempre ho he fet així, m'he vestit segons a mi em fa feliç, i perquè a tu t'agradi una cosa i tothom porti una cosa no vol dir que jo ho portaré. Que potser ho porta tothom i dic: ah, doncs això m'agrada, doncs ho faig meu. Perquè a mi el que més m'agrada sobretot és, de les tendències, fer-ho meu. No m'agrada ser tampoc un clon. Però tu has vist que en els últims 7 anys teus, en aquest desenvolupament, sí, fins ser qui ets ara, moltes noies t'han copiat, han vingut a darrere, copiant el que tu havies reinterpretat. Per sí. Tant, aquí vindríem a dir que tu ets una influencer local. Però què passa quan nosaltres creiem que la paraula influenciar no és positiva? Jo et vull dir, tu inspires a d'altres persones, i estàs d'acord? Sí. Bueno, sí, suposo que sí. Jo el és que inevitable. Crec, sí. Jo el que crec que passa és que, bueno, ara no em passa tant, però quan era més joveneta, que tenia 16 o així, era com jo tot lo raro m'ho ficava. I què passa? Que jo sempre seguia com la moda que es portava a UK, bueno, a Anglaterra, i això, sí. Llavors, jo ja ho havia portat i quan arribava aquí la gent deia: ah, doncs això m'agrada, perquè potser ho veien a la tele, a les famoses, a les revistes, i jo era en plan, però si això jo ho portava fa mig any, què feu ara? Però bueno, suposo bueno, que sí, que també m'ho veurien a mi, l'únic és que jo, al fer-ho meu, potser no acabava d'agradar tant com tu quan ho veus en la revista sempre ho veus millor, que si ho veus pel carrer. Però s'ha de tenir els pebrots ben ficats, parlant clar, o el bolso ben ficat, al moment de reinterpretar una tendència que puguis veure un cuore o un in-style, no? De cop una Paula Echevarría t'està portant alguna cosa que Madrid Capital és fantàstic, però tu ho vols adaptar aquí a Igualada. Has tingut mai alguna... Has notat mai sostre de dir: hòstia, això no m'ho atreveixo a fer? Realment no. Com a molt, no sé, els looks molt bàsics. Això no m'agrada, no em crida l'atenció. L'anar, és que no sé com explicar-ho molt bé, però hi ha tendències que per mi no són, i jo veig, això per mi no és, i potser visualment a mi m'agrada, i potser una altra persona dic: ah, que bé li queda. Però potser a mi no em pega, i jo ho sé veure, això. On vas amb això? Que no. Ho identifiques personalment. Sí que és veritat que ara mateix, doncs, perquè us feu una mica a la idea, us puc explicar que s'està acabant l'estiu, perquè encara que no ens ho creguem, si la festa major ja està aquí, ja s'està acabant l'estiu, arriba setembre, arribarà octubre, i ara mateix, doncs, per exemple, aquesta tardor ens espera molt el que és el folk, no? Torna molt l'Apache, torna molt el rotllo cowboy, torna molt, doncs, els quadres. Jo et vull fer una pregunta. Tu mateixa ets partidària de que la roba, per exemple, tampoc tingui massa gènere. Sí. Fins a quin punt aquestes tendències que venen tan marcades, com per exemple, ve el rotllo cowboy, tu dius: bueno, mira, ve el rotllo cowboy, està bé saber-ho, però a mi això no em convenç. Saps que ets valenta, perquè hi ha moltes noies que ens estan veient ara mateix i que només se saben vestir amb el que els hi marca un aparador o un lookbook, i això és molt trist. Què els hi diries amb aquestes noies? Amb aquestes noies, primer, que surtin d'Inditex, important, i que surtin del que seria les influencers que vesteixen d'Inditex. Vale. Perquè el circuit programat. Tenen el círculo aquest vicioso que no surten d'aquí. Sí. Que busquin noves inspiracions, no influencers, sinó el que has dit, inspiracions. Que mirin més enllà del que es porta en aquest país, que s'inspirin en altres coses.
I no sé, que potser la moda tampoc és, és de revista, el que es diuen, ni d'influencers ni d'actrius, que pots inspirar amb moltes coses més. I sortir de... ja sortir també de les grans marques, perquè hi ha dissenyadors que molta gent no coneix i que són grans dissenyadors, però aquí, en aquest país, doncs mira, no ara, parlem. Ara parlàvem, per exemple, no? Virgil Abloh, que és el nou director creatiu de Louis Vuitton, doncs estan parlant de que una marca com Louis Vuitton, que sí que ha anat fent grans avanços, fins i tot el fill del Will Smith va sortir en una de les seves campanyes amb faldilla i bolso, sí, però de cop ha ficat doncs, de director creatiu a un negre, no? I això era com impensable, perquè clar, Louis Vuitton és doncs, com la meca, no? De la moda, del luxe, París, és intocable, però jo estic content de saber que no només s'està fent aquesta irreverència a Itàlia, sinó que això ja va venir cap a França i que tard o d'hora baixarà cap a Espanya, no? Sí. Bueno, jo espero que sí, la veritat. Creuem els dits. Clara, si parlem de coetànies teves, és a dir, d'altres noies que també ho estan fent bé, jo et vull parlar, per exemple, d'un parell de noies molt concretes, la Paula Sant Romà l'Aisha Benlaidi. Tu que les coneixes bé, explica'ns una mica. Per exemple, si parlem de la Paula Sant Romà, és una noia que, per exemple, fa molt el que és el look toy boy, no? No, el look, com es diu això? Tomboy. Tomboy, sí. He dit Tomboy, que és buscar-se una parella molt més jove que... No, no. Per exemple, tenim la Clara Dueñas, no? Que al costat d'una Paula Sant Romà, el look aquest Tomboy, que seria ficar-se, per exemple, un anorac oversize, uns texans de noi, després vindria l'Aisha. Com definiríem una mica l'Aisha? L'Aisha, jo... És eclèctica. Sí, és però jo la definiria com una pin-up urbana. Sí? Perquè... sempre va com amb tacons, que això és molt de pin-up, sí. I a vegades porta aquests detalls de llacets, sí, del maquillatge molt, sí, marcat, molt marcat, sí, però li dona sempre com el seu toque urbano, que això, sí, ho pot portar amb texans. Per exemple. I s'ho fa ella mateixa, jo crec que té com una personalitat que aquí tampoc ningú té. Llavors, per exemple, hi ha una altra noia aquí igualada, la Belinda Serrano, que la Belinda, per exemple, a mi em sembla ultrafemenina, s'atreveix, sí, a barrejar cuirs, barreja setinats, la pots veure amb vestits preciosos, li agrada molt anar llarga, que les noies tenen poc, sí, acostum a anar, sí, llargues. Llarga per a boda i per anar de mas, ja no sé, sí, per anar de mas. Però de cop la Belinda apareix, no? La manicura també, té influències llatines també, perquè li agrada molt el món així, de la salsa, la dansa... I després també la nostra primera convidada, la Lídia Huerta, que tot i ser advocada, ens va estar explicant que ella tenia un dress code molt marcat, que era gris, negre o beige, i ella ha començat a anar als jutjats a treballar com a professional, però portant doncs, estampats, florals, roses fúcsies... Tu penses que quan al moment de que una s'aventura i diu prou, no em marcareu més, hi ha gent que es va sumant? Sí. Si ara algú a casa, Clara, ens està veient, tu li dius, sortiu d'Inditex. Però sobretot important que llancis un missatge per dir no estàs sola. Sí, vull dir, si et fa cosa posar-te algun accessori, ja comencem per als accessoris o... Que és el més senzill de treure, sí, i posar. Sí, realment, què et diran per posar-t'ho? Què t'han de dir? Si algú et diu, què haces? Sí. O simplement li fas... Clar, la Clara, és molt fàcil. La Clara i jo som aquari. I tenim l'oportunitat de... De fer el, sí, que ens agrada fer, sense... Sí, però... De fet, estic pensant, no hem parlat de cap noi. Hem parlat de noies, hem parlat de la Belinda, de la Lídia, de l'Aisha, de la Paula, de tu, però creus que hi ha algun noi it boy a Igualada? Guapos ens en venen molt al cap, sí, eh? Perquè jo estava fent l'altre dia la llista de nois que m'agradaven i de cop vaig pensar, no, no, t'estan agradant perquè són atractius, perquè, sí, són físicament, doncs... I qualsevol cosa que, bueno, que es posen ja dius, ai, que mono, però sí, realment ni s'ho pensen, però potser... Però existeix autènticament aquí Igualada un noi que amb la seva roba faci que la gent es giri... Podem fer un crida, podem fer una crida, no? Sí, a les... realment sí. Si ets noi i ara mateix estàs a casa teva, a la teva habitació, ordenant l'armari, si la gent et consideren una mica alienígena o fins i tot et creus molt futurista, t'estan buscant, eh, també. Clara, trenquem una mica el tema i parlem d'un tema que per això també m'has agradat que hagis coincidit en el programa de Festa Major,
sobretot perquè ara és el tema, arriba Festa Major i estem davant d'incidents que alteren una mica la part més divertida de la Festa Major. Agressions, insults, baralles... Estem parlant de que ara mateix l'alcohol és un denominador de les festes, no? Tothom beu una mica més, l'alcohol no li fa bé a tothom i a vegades podem sobrepassar-nos una miqueta. La Clara, com a noia, ha viscut a vegades el fet d'haver de dir-li a algú prou, no? M'estàs molestant, m'estàs increpant... Clara, m'agradaria que llancéssim un missatge, però no únicament com a missatge feminista, no? Que també és important. Sí. Si algú està traient diners al banc i quan surt algú l'espera, li tregui o no li tregui un ganivet, li increpi, li vulgui prendre els diners, és igual de dolent qui li està fent que si tu estàs en una cantonada mirant-ho i no fas res, o fas veure que estàs amb el telèfon. En el teu cas, noies que se senten assetjades a la Festa Major, com es viu això? Com s'hauria d'erradicar? Fent pinya, evidentment, no? Sí, fent sobretot... ja no que vingui un home a defendre't, perquè no és un actor de... De cavalleria, no, sí, no. Tu no ets una princesa. Igualada ja no és feudal, ja no estem a l'època medieval. Si no, entre nosaltres, inclús una mateixa... Sororitat. I sé que costa, perquè a mi això m'ha passat. Plantar-se costa molt, perquè tens por i és normal que tu... Si veus un home que et supera en tamany i t'està intimidant, costa dir, pare. Per això, entre totes, hem d'intentar que això evitar-ho. Es parla molt de la sororitat i es parla molt que ens hem d'ajudar mútuament, però crec que això ho hem de fer sobretot per una sola causa, perquè volem una Igualada més neta d'aquest tipus d'injustícies. Avui en dia tots estem exposats a que ens pugui passar alguna cosa, no? Tots estem exposats a que ens pugui venir algun ensurt, però la Festa Major és un entorn molt festiu, no? I és un entorn on a vegades, per desgràcia, cada any hi ha dos, tres situacions de nois, concretament, no?, que no entenen un no. Clara, en primer testimoni teu, el no és no. El no és no. Però bueno, és que això no té ni argument. No és no. I no és... ja veremos. Si un cop dius no... Si a una noia li agrades, creu-me, ja et vindrà a buscar. Ja et vindrà a buscar. No insisteixis, perquè el que fas és que és quedar com que vols insistir. I no. Per tant, el no és no. I l'autenticitat d'un no no ha de venir amb la por als ulls o la boca que ens tremoli. El primer no s'hauria d'entendre perfectament. No vull tenir sexe amb tu. No et penso donar els diners que he tret del caixer. No m'espantaràs. I sobretot us ho dic, fem pinya, perquè aquest tipus d'agressions a vegades van a més perquè la gent fa una escampada i marxa. Si veieu qui sigui, algú gran, un adolescent, un nen petit, qualsevol persona que estigui en perill en la Festa Major, fem una millor Festa Major, no? I anem i actuem. Sí. Perquè nosaltres parlem moltíssim de moda, però també podem parlar d'altres coses. Clara, estic molt content que hagis vingut. Et desitjo una molt bona Festa Major. Igualment. I els de casa, ens veiem d'aquí 15 dies, i que perquè serà setembre, no fa falta que encara ja estiguem traient abrics i gabardines. Fins d'aquí 15 dies.